Ara, doncs, començarem amb la intervenció d'en Francesc Torralba, filòsof i teòleg, que ens parlarà i ens farà reflexionar sobre aquesta meravellosa tasca del servei educatiu que fem amb el dia a dia amb els nostres alumnes. Perdoneu, el nom de la conferència és Construir persones íntegres. Endavant, gràcies. Voldràs una ampolla d'aigua? Voldràs aigua? Sí. No sé si posaré una cadira al costat. Sí. Bé, doncs molt bon dia a tothom, autoritats. Gràcies en primer lloc per ser-hi i gràcies també per convidar-me en aquesta jornada d'aquestes dimensions i en aquest dia tan significatiu, com deia la Meritxell, que és justament després d'haver dit adeu als nostres alumnes ahir. Certament, el focus de la meva presentació està en la persona. La conferència té 3 paraules molt rellevants: construir persones íntegres, i el focus, el més substancial, és reflexionar sobre els nostres destinataris, a qui ensenyem, a qui formem i per a què ho fem. Generalment en els claustres es discuteix molt sobre la didàctica, el mètode, el com fer-ho i el com avaluar justament. Però estranyament es reflexiona sobre el per a què ho fem. Això que tècnicament en diríem la filosofia de l'educació. Per què dediquem el nostre talent, la nostra energia, les nostres vides a educar? Alguns d'aquí ja portem més de la meitat de la nostra vida a les aules ensenyant. Altres tot just uns anys. I alguns estan ja acabant la seva vida laboral i han deixat la seva energia, el seu talent, la seva força, la seva intel·ligència a les aules. Bé, per què ho fem? Amb quina finalitat ho fem? Quin és el propòsit? Llavors, certament, el que no hi ha és una filosofia de l'educació, sinó el que hi ha són respostes distintes a la mateixa pregunta. De fet, això forma part de la pluralitat de discursos en una societat com la nostra. No tots tenim la mateixa resposta a la pregunta per a què eduquem. I no obstant això, els que participem d'això que en diem l'humanisme cristià, els que ens sentim cristians en sentit estricte, sí que compartim una filosofia, sí que compartim dins de la pluralitat d'estímuls i de la pluralitat d'accents un per a què comú. Més enllà de la diversitat de carismes, d'organitzacions, d'accents, que és una expressió de la riquesa polifònica, una expressió molt bonica que utilitzava un teòleg com Hans Urs von Balthasar, no? La polifonia eclesial, hi ha diverses veus. I això, lluny de treure-li valor, és un signe de riquesa. Si al final les nostres comunitats educatives fossin un exèrcit de clons que ensenyen el mateix i de la mateixa manera, seria ben pobre allò que fem, ben pobre. Però, tot i aquesta diversitat, el que intentaré assenyalar és aquesta filosofia de l'educació que compartim, que té com a focus construir persones, d'aquí el títol, construir persones íntegres. És el lema que em semblava més sintètic i més expressiu del que vull compartir aquest matí amb vosaltres. I ho faré de la mà de 2 immenses filòsofes. Quan un es veu davant del desafiament de reflexionar sobre una qüestió d'aquesta naturalesa, el bon consell és acostar-se als grans gegants, als grans pensadors. Posar-se sobre les seves espatlles perquè ens permeten mirar més lluny. I les 2 enormes filòsofes que em permeten reflexionar sobre el que vull fer avui són Edith Stein i Hannah Arendt, 2 immenses filòsofes jueves,
del segle XX. Totes dues aporten enormes textos sobre això que en diem educar, o exactament formar. Les dues d'origen jueu, les dues contemporànies, no es van intercanviar mai un mot, no es van intercanviar mai una carta, curiosament. Una santa de l'Església Catòlica, Edith Stein, canonitzada per Joan Pau II, exterminada a Auschwitz-Birkenau el 9 d'agost de 1942, i l'altra una immensa filòsofa deixeble de Martin Heidegger. Una m'interessa especialment pel concepte de formar persones. Utilitza un mot que és Bildung, que traduïm com formació. I em irà especialment bé per reflexionar sobre què diem quan diem formar integralment. Perquè aquest és un mot que apareix en la gran majoria d'idearis d'escola cristiana. Formació integral, holística. Bé, de què parlem quan parlem de formar integralment una persona? M'ho pot explicar? Perquè, de fet, sovint utilitzem el mateix mot, però estem anunciant pràctiques diferents. També hi ha altres models educatius que subratllen l'educació integral, però de facto hi ha algunes àrees o dimensions de la persona que queden negligides o senzillament ignorades en el procés de formació. De tal manera que aleshores un es pregunta, i això és també integral? O és reduccionista o unilateral o senzillament oblida dimensions centrals de la persona, tot i anomenar-se integral? Per tant, Stein em servirà especialment per reflexionar sobre formació. Però, en canvi, Arendt, sobre un concepte que és especialment interessant, que és el concepte de natalitat, de fer néixer i fer créixer. La majoria de filòsofs han centrat la seva reflexió sobre la mort. Som éssers que ens morim i, com diria Heidegger, que estem fets per morir. Sí, d'acord, però també som éssers que podem fer néixer realitats. El concepte de natalitat o de generativitat, que jo crec que és especialment pertinent quan parlem d'educació. Capdavall nosaltres el que fem quan eduquem és acollir nens i nenes que han nascut perquè puguin fer el seu creixement i el seu desenvolupament i puguin fer néixer realitats noves a la societat. I això és una font d'esperança, s'ha dit aquí. Tenim un virus que ens està corcant a tots per dins, que es diu desànim o desencantament. I, de fet, és molt més difícil trobar arguments per l'esperança que no trobar arguments pel desencantament o pel desànim o pel desencís. N'hi ha tant. Només cal posar detectors a les aules o als passadissos de les universitats i de les escoles. I el que ens convé és justament el contrari. És articular un discurs sobre l'esperança que no sigui ingenu. Que aquesta és la dificultat. Es pot ser esperançat i no ser criticat d'ingenu o d'estúpid integral? Aquesta és la pregunta, no? Es pot fer un discurs esperançat i que no rebis la crítica que el seu discurs no té legitimitat intel·lectual perquè és tan naïf, tan ingenu? I no obstant això, els que som cristians creiem que la virtut central després de l'amor és l'esperança. Bé, doncs, ens serveix especialment el concepte de natalitat per l'esperança, perquè cada nen que neix és una font d'esperança. Ens fa pensar que la història potser no es repetirà i que potser seran millors que nosaltres i volaran molt més alt. I això és una font d'esperança. Si el que naixés fos exactament com tots els que han nascut abans, podríem dir que no hi ha solució possible. Però si el que neix és diferent i és nou, pot fer alguna cosa juntament amb altres que ningú no ha fet mai. I això és una font d'esperança, de no repetir la macabra història que anem repetint. Per Stein, el concepte bàsic és formació, Bildung, que traduïm com a formació. I què és formar? Formar no és informar. Això és el que fa un periodista i si ho fa bé ho fa de manera veraç. Si no sucumbeix a la postveritat i a les fakes, aquest espectacle deplorable que veiem a les xarxes socials.
Però formar és molt més que informar. Si el que fem a l'aula és informar, ja podem tancar l'escola. O si el que fem només és informar, ja podem tancar, perquè no calen les escoles. Només cal un bon buscador, anar de cop a les pàgines que són veraces i informar-se. Què és la fotosíntesi? Qui va ser Salvador Espriu? Què és el cicle de Krebs? Qui va ser, què sé jo, Immanuel Kant? Per això no cal ni l'escola. Cal un bon buscador i cal trobar aquelles fonts que tenen veracitat. Però no cal l'escola. Per informar no cal l'escola. Per formar sí. Per formar sí. Llavors, Stein ens diu que formar, sobretot, són 3 moviments alhora. És complexa la tasca de formar. Primer, el que ens diu és que això no acaba mai. Que formar persones és una tasca infinita. És a dir, que sempre estem en procés formatiu. Sempre som una obra en procés de construcció. Això en llatí en diuen una obra infieri, no? Sempre s'està fent la persona. Els més joves, sobretot, utilitzeu una altra expressió, que és a work in progress, no? Una obra que s'està fent. No? Els nostres alumnes s'estan fent, nosaltres també. El que passa que hi ha moments de formació. Una cosa és la llavor, una altra cosa és la planta amb una tija molt fina i molt prima, i una altra cosa és un roure mil·lenari que veiem al Montseny, però també s'està fent aquell roure. No està acabat. No estem mai acabats. El nostre temps verbal és el gerundi, no és el particip. Això ho diu d'una manera brillant Romano Guardini, que és un teòleg que cita abundantment el papa Francesc, citat ja avui aquí, especialment a Laudato Si. Nosaltres som una obra d'art en construcció. Per tant, mai estem acabats. Aquesta expressió denota una mirada molt destructiva sobre la persona. Estàs acabat. No hi ha res a fer amb tu. No, hi ha possibilitats. El que passa és que no les entreveiem, però hi ha possibilitats. Per tant, d'entrada, formar una persona és partir de la idea que la tasca és infinita. I què és formar? Doncs d'entrada, diu Stein, és desenvolupar les possibilitats que hi ha latents en la persona. Amb un llenguatge més tècnic en diríem les seves potències o capacitats. Quan una persona neix és un interrogant. Quines possibilitats té aquesta persona? Té les que té, però encara no les coneixem. N'hi ha alguns que en tenen moltes de possibilitats, però no sabem quines exactament. Hi ha persones que, atesa la seva constitució biològica i fisiològica, tenen possibilitats més limitades per l'esport, o pel llenguatge, o, què sé jo, per la memòria, atesa la seva característica, però tenen possibilitats. La qüestió és formar, és desenvolupar aquestes possibilitats. I això vol dir estar molt atent. Quines possibilitats té aquest noi? I aquesta noia, quines possibilitats? Per la música, per la dansa, per la matemàtica, per la literatura, per la poesia, per la filosofia. Quines possibilitats té? Per tant, el primer que ha de fer algú que educa és detectar aquestes possibilitats amb altres. Això és el que fem en els claustres. Això és el que fem a les comunitats educatives. Estar molt atents a identificar quines possibilitats hi ha en aquest noi, en aquesta noia. Per això és essencial no sucumbir a una tentació molt fàcil, no hi ha res a fer. Aquesta tentació és molt fàcil, amb aquest no hi ha res a fer. Hi ha elements a fer, el que passa que ens costa entreveure'ls, perquè realment té enormes dificultats de tot tipus. Per tant, primer de tot, formar vol dir identificar aquestes possibilitats i desplegar-les. I per fer-ho no ho podem fer sols. Necessitem una comunitat. L'educació o és comunitat o no existeix. Perquè les diverses persones que configuren la comunitat identifiquen aquestes possibilitats i el que un no veu, ho veu l'altre.
Per desenvolupar aquestes possibilitats es requereix temps, i temps és el que no tenim. Això ho veiem molt bé amb la imatge agrària. El nen quan neix és com una llavor, imatge neotestamentària clàssica, oi? I la llavor necessita una terra per poder créixer, desenvolupar-se, que arreli i emergeixi la tija, oi? Després se l'ha de regar, se l'ha de protegir. Hi ha bèsties, hi ha bàrbars. I, per tant, el jardiner ha de protegir aquella realitat tan fràgil que és la planta al néixer. Llavors, de fet, l'escola ve a ser aquesta terra, on acollim la llavor perquè la llavor pugui créixer. Ara, si la terra és àrida, si és un bloc de ciment, si és ciment armat, ja pot ser potent ja la llavor, que no es desenvoluparà. Si ha tingut la dissort que el vent l'ha portat fins a una pista d'aterratge d'un gran aeroport, aquella llavor no es desenvoluparà, perquè necessita la terra com a condició sine qua non pel seu desenvolupament. I això és l'escola, això és la família. Però això fa pensar molt, no? Quantes llavors caigudes en terra erma han quedat sense poder-se desenvolupar? Algú s'imagina quant talent hem perdut en la història i estem perdent com a conseqüència d'això? Ara, per altra banda, llegim un positiu, no? En la mesura que creem àmbits d'acollida, aquestes llavors que en altre temps estaven dipositades als marges, ara poden florir, fructificar i donar fruit. D'això es tracta, de que tothom pugui donar fruit. Per tant, d'entrada, formar és desenvolupar aquestes possibilitats latents, les que té, no les que tinc jo, les que té ell o ella, i té les que té. El que passa que no les sabem a priori i no podem projectar en l'altre aquelles possibilitats que jo tinc o que té la mare o el pare. Hi ha pares que no accepten les possibilitats dels fills o que no les volen reconèixer o que maleeixen que tinguin unes molt poques possibilitats en relació al seu nivell d'intel·ligència o al seu nivell de memòria. Hi ha una segona idea respecte a formació que, al meu entendre, és molt rica d'Edith Stein, que diu: formar és acompanyar a una persona a desenvolupar el seu projecte vital, el concepte d'Entwurf, projecte vital. Aquesta expressió cada cop veig que s'utilitza més en algunes comunitats educatives, públiques, privades, concertades, catòliques i d'altres no catòliques. Interessant, no? Nosaltres, quan formem, ens proposem que aquest noi i aquesta noia pugui desenvolupar el seu projecte vital, no el meu, el seu. I això vol dir ajudar-lo a discernir què em sento cridat a fer en el món. Concepte de vocació, completament desmuntat en el llenguatge educatiu formal. Gairebé com una antigualla, no? No em sortirà amb la paraula vocació, per l'amor de Déu. Doncs sí, sortim amb la paraula vocació. Perquè aquesta és la que utilitza Stein, també l'utilitza Heidegger, no? Formar una persona és ajudar-la a desenvolupar el seu projecte. I això vol dir que pugui desenvolupar allò que se senta cridada a fer. Hi ha una crida. Ara, per desenvolupar això, necessito que m'ajudin. Cada any entren a les facultats d'educació i magisteri moltes noies, i algun noi, però moltes noies, que se senten cridades a educar, però necessiten formar-se. Necessiten tenir les habilitats, els coneixements, la destresa, la pedagogia per fer-ho bé i per connectar amb l'educant. Ningú neix ensenyat, certament. Per això cal que hi hagi la formació. Però és el seu projecte de vida. I el drama és quan ens trobem amb nois i noies que no tenen cap projecte de vida. I el drama és quan ens trobem amb persones que s'han fet grans, es guanyen molt bé la vida, però es miren al mirall i arriben a la conclusió que la seva vida és un fàstic, perquè no té cap projecte. Nosaltres el que volem és que aquesta mainada que acollim discerneixin
què se senten cridats a fer i nosaltres els ajudem a conquerir els seus somnis. Això és complex, sí, molt complex. Molt complex. Això és difícil, sí, és molt difícil, perquè de vegades la primera batalla ja la tens a casa. M'ho deia un seminarista a la Facultat de Teologia, no? He hagut de batallar molt per estar aquí assegut, perquè els primers que no acceptaven el meu projecte de vida eren els meus pares, ell advocat i ella metgessa. Els primers que no l'acceptaven. Però com entraràs al seminari, per l'amor de Déu? Amb tot el que hem invertit per tu. Quin desastre, quina decepció, fill. Ja, però des de quan el fill és la manera de canalitzar els nostres somnis frustrats? Si els teus somnis s'han vist frustrats, però el fill té dret a desenvolupar el seu projecte de vida i tu l'has d'ajudar. Encara que no sigui el projecte que tu havies pensat per ell. És que l'últim que havia pensat és que fos artista, escriptor, pallasso, filòsof, per l'amor de Déu, filòsof. Doncs és el que se sent cridat a fer. I tu l'has d'ajudar. I t'has de posar al seu servei. Tu amb els mestres. Per tant, formar és desenvolupar aquestes possibilitats i ajudar-lo a realitzar el seu projecte de vida. Però tinc ara una tercera accepció. Simplificant molt, estic parlant d'una de les filòsofes més grans que ha donat la història, no? Que és formar totes les àrees o dimensions o cares de la persona. Això és el que en diem integral o íntegres. I clar, això sempre hi ha un debat previ, no? I quines són aquestes dimensions? Formar integralment la persona és formar tota la persona, no una part. Si forméssim una part només, tindríem éssers com desproporcionats. Com, d'alguna manera, seria una formació que hipertrofaria unes àrees i n'atrofaria unes altres, no? Imagina una educació que només subratllés la memòria. S'ha dit això de l'educació antiga. És que només es desenvolupava la memòria. Vostè repeteixi la llista dels reis gots. Molt bé. Bon alumne. I la imaginació. I la intel·ligència, o en plural, i les intel·ligències. A partir de l'esquema de Howard Gardner, però ampliat, perquè Howard Gardner això ho publica el 83. Escoltin, estem a punt d'entrar al 23, han passat 40 anys de Howard Gardner. Per tant, educar la persona, formar-la, és desenvolupar totes les àrees o dimensions de la persona. I això vol dir el que es veu i el que no es veu en ella. El que es veu, per exemple, la seva capacitat física, no? O la seva capacitat d'expressió oral, dèficit extraordinari avui, no? Però després hi ha tot el que no es veu. Aquesta persona té cor, no? Educar-la integralment deu ser educar també el seu cor, no? Ensenyar-la a estimar, ensenyar-li a donar-se. Sí, però també té memòria, sí, té imaginació i té voluntat, no? I és una persona que té una dimensió espiritual, no? I també ha de ser educada. La meva impressió és que diem integral, però de facto atrofiem certes àrees i n'hipertrofiem d'altres. I en canvi l'ideal seria una educació que fos integral i a més harmònica. És a dir, que aquestes diferents àrees poguessin desenvolupar-se d'una manera acompassada, no? Poso un exemple. Els llenguatges. Quan diem que una persona està educada des del punt de vista lingüístic? Home, és una persona que pot interpretar un text químic, diu, miri, això és l'àcid sulfúric, H2SO4, caram, però també pot llegir Espriu i entendre'l, també pot llegir un aforisme d'Heràclit i entendre'l, i també és capaç d'expressar-se en una altra llengua que no sigui la seva llengua materna, de manera que pugui manifestar sentiments, emocions i pensaments. Carai, quina persona més educada. Sí, però domina múltiples llenguatges, no? Si aquesta persona no ha llegit mai una paràbola o un fragment de, què sé jo, l'Antic Testament, diu, sí, no, el llenguatge digital el domina, el llenguatge cibernètic el domina, però és un analfabet espiritual d'unes dimensions majúscules, perquè no entén res d'aquest llenguatge. No sap de què va, ni què denota.
Ja, perquè hem hipertrofiat certs llenguatges i n'hem atrofiat d'altres. Un dels meus mestres, com Lluís Duc, en Pau Descansi, deia que nosaltres som éssers políglotes, capaços de múltiples llenguatges. El que passa que en la nostra formació hi ha alguns llenguatges que queden oblidats, menystinguts, completament evaporats, no? I d'altres, en canvi, que utilitzem molt habitualment. De fet, el mateix món educatiu pateix una profunda colonització del llenguatge econòmic. Crèdit, client, competència, rendiment. Escolti, estem contaminant el món educatiu amb una sèrie de paraules que formen part més del llenguatge bancari o del llenguatge de les business institutions que no del món educatiu, per l'amor de Déu. Preservem els mots, perquè si no hi ha mots, no hi ha món. Per tant, educar integralment vol dir educar totes les dimensions de la persona. Això ens porta, naturalment, a la idea de persona. I Stein parteix una idea de persona complexa i a la vegada una idea de persona multidimensional. Som éssers físics, som éssers psíquics, som éssers espirituals, som éssers socials. I això vol dir que en el nostre petit hàbitat, que és l'escola, mirem de desenvolupar totes aquestes àrees durant el temps que els acollim perquè siguin persones íntegres. I, de fet, el contrari d'això és allò que Marc Usen deia l'home unidimensional. Només té una dimensió. Aquest home només l'han preparat per produir i consumir. Quina tristesa. Vostè què fa de dilluns a divendres? Produeix. I el dissabte consumir. I la seva vida redueix aquests dos verbs? Quina pobresa. No, però en canvi vostè va tenir la sort d'anar a una escola on, a més d'ensenyar-li a produir i a consumir, li van ensenyar a pregar. Ah, caram. Això és un altre verb. Sí, és un altre verb, això. Diu Wittgenstein que pregar és interrogar-se pel sentit de la vida. Vostè va tenir molta sort que en la seva escola li van introduir un verb, li van ajudar a conjugar un verb que en altres escoles, senzillament, aquest verb no estava en el diccionari. Quina sort va tenir vostè? Perquè no li van robar un verb que podia conjugar. Meditar, o pensar, o reflexionar, o pregar. Per tant, és molt important quins verbs conjuguem perquè estem entrenant aquestes persones a ser molt més eixamplades d'esperit que aquella que només sap fer dues operacions, produir i consumir, produir i consumir, produir i consumir. I quan em treuen d'aquí no sé què fer. Això són persones integrals. Vaig a la segona filòsofa, no vull que quedi eclipsada darrere de Stein, que és Hannah Arendt. Hannah Arendt no era cristiana, però va fer la seva tesi doctoral sobre Sant Agustí. I bona part de la seva reflexió pot ser clarament assumida en clau d'humanisme cristià. De fet, ella mateixa ho diu, la virtut cristiana per antonomàsia, diu ella que no era cristiana, és el perdó. Té bastant valor això, dit per algú que no és cristià. Llavors, Arendt té un concepte que alguns autors ja l'han aplicat en el món educatiu, que és aquest concepte de natalitat. Natalitat, a vegades ho trobem com capacitat de fer néixer. Capacitat de fer néixer una realitat nova. Una escola, per exemple. O una empresa. O una ONG, o una universitat. Els éssers humans som capaços de fer néixer realitats noves, i tant. Ens unim, veiem on està la dificultat i diem hem de crear una xarxa, hem de crear una cosa que fins ara no hi era. I això en diem la capacitat de fer néixer realitats. Després s'han de continuar. El 19 de març de 1882 es va posar la primera pedra a la Basílica de la Sagrada Família, dia de Sant Josep. Antoni Gaudí tenia 30 anys. 30. Arquitecte de la Sagrada Família, 30 anys. Bé, allà va néixer una realitat nova, que encara s'està desenvolupant gràcies a la constància, tenacitat i persistència de la societat civil al llarg de gairebé ja 3 segles, oi? Estem entrant al 2023. Però allà va néixer una realitat nova. I gràcies a aquesta realitat nova que va néixer, tenim cada dia centenars de japonesos
d'alemanys, de belgues i d'americans contemplant una obra que és sublim per la seva verticalitat artística. Tenim capacitat de fer néixer realitats noves, és veritat. Llavors, Arendt presenta molta reflexió sobre això. I ara ho vinculo al món educatiu. Per què? Perquè, de fet, nosaltres no inventem els alumnes. Els alumnes els acollim. Han nascut. Algú els ha engendrat. I confien en nosaltres perquè els ajudem a desenvolupar-los. Per tant, nosaltres no els fem néixer, nosaltres els acollim, però els acollim molt petits, molt fràgils, amb verdaderes carències de tot tipus, però amb un mar de possibilitats. Allò que diu també Søren Kierkegaard, no? Diu, és que en tota persona hi ha una síntesi de necessitats i possibilitats. Que ben dit està això, per l'amor de Déu, que ben dit està, no? Perquè, de fet, hi ha necessitats en nosaltres, i tant, tot tipus de carències, no? Aquest nen necessita beure aigua cada dia i necessita sentir-se estimat i necessita el reconeixement dels altres. Hi ha nens amb més necessitats que altres, atesa la seva fragilitat, sí. Però també amb possibilitats. El drama és quan només veus una part. És que jo només veig les necessitats, les carències, les mancances. Per això el claustre és molt interessant, perquè en el claustre sempre hi ha aquesta interacció dels punts de vista, no? Hi ha qui veu carències que no saben, no entenen, no llegeixen, no arriben, també ens passa a la universitat. Però llavors hi ha el que diu, home, però t'has adonat quines possibilitats hi ha per el llenguatge simbòlic, o el llenguatge musical, o el llenguatge matemàtic, o quines possibilitats hi ha per la creació artística en aquest subjecte? No, no me n'he adonat, que trist. Algú es va adonar de les possibilitats que tenia Dalí, o de les possibilitats que tenia Tàpies, o de les possibilitats que tenia Gaudí. Algú se'n va adonar. I va dir, home, aquest noi té unes possibilitats extraordinàries. Ara l'hem d'ajudar a desenvolupar-les, perquè pot aportar tant a la societat. Pot donar tant a la societat. Pot enriquir-la tant després del seu pas. I això és una font de plenitud per a aquella persona. Per tant, nosaltres acollim persones nascudes, sí, no els fem néixer ni els programem. Aquí estan. I quan un surt a l'aula diu, potser entre ells hi ha algú excepcional. Potser hi haurà algú amb moltes dificultats. Ho anirem veient per assaig i error, ho anirem verificant a cada sessió i en les contrastacions empíriques que fem. Però, de fet, la idea de natalitat té a veure amb dues. Primer, la idea de sofriment i després la idea de comunitat. Arendt ho compara molt amb el procés de gestació. El procés de gestació requereix temps, 9 mesos en la condició humana, però després ve el part. I en el part hi ha sofriment. No puc parlar per experiència, oi? Però en el part hi ha sofriment. I, per tant, una idea molt interessant. Per fer néixer quelcom s'ha de patir. No perquè el busquis, sinó perquè és impossible no patir per fer néixer quelcom. Quelcom gran. Naturalment que pot ser més suau, el podem dulcificar, el podem acompanyar, però per fer néixer quelcom, un s'hi ha de deixar la pell, per dir-ho així. Això ho diu molt bé Stein, també. I ho diu un altre molt gran, nostre, que és Torres i Bages a la ciència de la creu. I això no és fer una apologia del sofriment. Hem vingut aquí a patir, no. Hem vingut a fer néixer realitats noves, però per fer-les néixer, un hi ha de posar el coll. I el temps. I llavors va naixent. I a més sempre estan amenaçades. Sempre hi ha la possibilitat que es trenqui. Una causa exògena, un element no contemplat fa que allò que estava naixent es desfaci. Ho hem vist amb la pandèmia, no? Dius, home, és que jo no havia pensat que vindria això. I estava naixent aquest projecte, però he hagut de tancar aquest negoci perquè m'he quedat sense clients, m'he quedat sense ajut, m'he quedat sense sponsor, no? Però la meva idea era fer néixer aquest negoci, però m'he trobat amb una causa que no havia ni de lluny imaginat després d'haver fet un estudi molt ampli de mercat, no? Per tant, hi ha l'imprevist, això que en diem la incertesa, sí. El naixement té a veure amb temps, té a veure amb sofriment i té a veure amb comunitat, diu Stein. Per acompanyar aquest que ha nascut
hem d'estar-hi tots. I hem d'articular missatges semblants. Aquest és l'altre tema. Perquè el nen, de fet, està com pertenint a dues comunitats, com a mínim dues, la comunitat familiar i la comunitat escolar. I a vegades queda com dissociat, com estirat, com escindit, perquè no rep sempre els mateixos missatges en una comunitat educativa i en l'altra. Es produeixen verdaderes esquizofrènies educatives, verdaderes confrontacions, però el nen és el mateix. I és una llavor. Per tant, la cura en els missatges és bàsic. Ara imaginin que a l'escola subratllem molt valors com el perdó, i aquell nen, quan arriba a casa després que hi hagi hagut una baralla al pati hi ha baralles, a tots els patis del món hi ha baralles, perquè hi ha éssers humans en interacció, és impossible que no n'hi hagi. Però el tema és què fem després d'una baralla, com reaccionem davant d'una baralla. I es diferencia la mestra de l'escola parroquial, diu, home, doncs el que hem de fer és iniciar processos de reconciliació. Això és el que hem de fer, això és el que va lligat al nostre ideari, això és el que va lligat al nostre carisma. 70 vegades 7. Molt bé, és que em costa molt perdonar. Ningú ha dit que sigui fàcil, ningú ho ha dit mai. Però és l'única forma de refer això que s'ha trencat. Això és un missatge que pot estar subratllat per tots els mestres d'aquella escola, la direcció i totes les autoritats, sí. Però aquell nen arriba a casa, explica el que li ha passat i el pare diu, sí, demà t'hi tornes. No siguis un figaflor. A la vida has de plantar cara. Si no se't menjaran. Això és la lluita de tots contra tots. Darwin no es va equivocar, llegit a la manera ultraliberal. Perquè Darwin es pot llegir de moltes maneres, certament. Però a la manera ultraliberal és aquí hem vingut a barallar-nos tots. Aquest nen que té 4 anyets dius, què he de fer? Poseu-vos d'acord. Perquè els missatges que rebo són realment contradictoris. Per tant, per fer néixer el perdó necessitem missatges junts. Per fer néixer persones íntegres necessitem missatges junts. I això vol dir, estrenya molt més els vincles, les xarxes, especialment les dues, les xarxes familiars amb tota la seva complexitat i la xarxa escolar, i que almenys entenguem bé què és el que ens proposem junts, amb la mateixa persona. Per tant, és una obra de comunitat, és una obra que requereix esforç, és una obra que, com dic, requereix missatges compartits. I requereix una altra cosa. El procés de fer néixer requereix el que en diem microclimes amables. Ho explico, Pensem en l'úter, L'úter és el lloc on es produeix la gestació, durant 9 mesos. Molt interessant, quan les filòsofes pensen en clau filosòfica, introdueixen elements en la reflexió que no introdueixen els filòsofs, com per exemple la gestació o la maternitat. I això ens ensenya molt, perquè vols dir quina manera d'enfocar un tema tan diferent de com el va enfocar el seu mestre o condeixebles de Husserl també. Diu, és que, de fet, per poder fer néixer necessitem un microclima amable. Què vol dir un microclima amable? Vol dir, en certa manera, una comunitat que ha de ser un pèl impermeable al món. Com un entorn amable on pugui créixer una realitat tan fràgil i sensible. A la intempèrie es morirà. Si no és molt resilient, es morirà. O adquirirà mals hàbits. Mals hàbits que després costarà Déu i ajut extirpar d'aquella persona. Déu i ajut. És el que en diem el deseducar, Ha adquirit molts mals hàbits i ara com li extirpem quan ja els té completament introduïts en el seu estil de vida. L'hàbit de robar, l'hàbit de mentir o l'hàbit de, què sé jo, drogar-se. Dius, ara com i de quina manera podrem extirpar aquests mals hàbits que l'estan destruint com a ésser humà. Quina sort aquest altre que va néixer en un microclima amable on va per imitació aprendre bons hàbits, hàbits higiènics, hàbits d'alimentació, hàbits de vida sexual adequats, hàbits d'aprenentatge. Quina sort, perquè ja els té incorporats en ell. I ara pot sortir d'aquesta esfera i ja té els hàbits, ja els porta dins seu. I per tant és igual si està aquí o si està a Boston o si està a Santiago de Xile. Té els hàbits a dins. Ja sap què ha de fer i com ho ha de fer. Això són microclimes amables.
esferes, en certa manera impermeables, però no del tot impermeables. L'escola és una realitat permeable. Rebem cada any mainada, afortunadament. Els apocalíptics diuen que davant del desert demogràfic que tindrem, ara obrirem les portes i cada cop vindran menys, perquè el país s'està convertint en un gran geriàtric. Sí, és veritat, el país s'està convertint en un gran geriàtric. I per tant aquí hi ha un altre debat, que no hi entro ara, no? Però obrirem portes i qui vindrà? I ens barallarem a mort pels alumnes que vinguin. Ja ens estem barallant. Però, en qualsevol cas, volem que siguin esferes on puguin créixer harmònicament i integralment. Per tant, han de ser permeables, ha de poder arribar gent, i gent molt diferent. Bé, però llavors volem que dins passin coses que no passen a fora. Sentin llenguatges, paraules, conjuguin verbs que no conjuguen a fora. Si els conjuguen a fora, millor, els reforçarem. Però en qualsevol cas el que volem és que aquí s'esdevinguin experiències que no tenen lloc a fora. I això és un microclima amable. I amable vol dir que et donarem temps, que no et farem córrer. Aquest ajustament a cada capacitat, això que en diem l'atenció al paradigma de la diversitat, que és per estrenar a molts llocs, però vol dir aquí hi haurà ritmes d'aprenentatge diferent. Serem amables. Amb el que corre, correrem. No el farem anar lent, el que corre. El que corre, correrem. I el que va lent, anirem lent. Diu, home, és que aquest noi, pel nivell d'anglès que té, perquè la seva mare és canadenca i a casa ja parla anglès, aquest noi a primer d'ESO ja podria estar llegint els sonets de Shakespeare i no amb el Tobí, perquè està malbaratant el temps, el talent, ell i la societat. Ja, per tant, aquest noi requereix una atenció especial. Ja, però aquell altre, és que aquell altre té dificultats per fer una frase simple amb la seva llengua materna. I aquell altre és un nen refugiat d'Ucraïna que han posat aquí com un paracaigudes i diu, i ara aquí no entenc res. Per tant, l'aula és un verdader entorn de velocitats molt diferents. Bé, doncs, un microclima amable vol dir això, no et farem córrer, però tu no et farem anar a poc. Tu tens molts dons o talents i no els podem malbaratar perquè no en sobren a la societat. Tu tens moltes carències, no t'exclourem perquè aquí acollirem a tots. És un principi fonamental en l'humanisme cristià. La integració, la inclusió. Això que el papa en diu lluitar contra la cultura del descarte, no? Tu no, tu tampoc, tu fora, no? Aquí tots els que vulguin, els que van ràpid i els que van a poc. Però això requereix unes habilitats educatives extraordinàries, a part, certament, d'unes capacitats d'aclimatació molt difícils en el mateix entorn, que ningú s'equivoqui amb això. Però en qualsevol cas és un microclima amable. Sense aquest microclima amable no podem fer néixer res. De vegades, concloc, fins i tot en entorns molt hostils, neix allò que un entén que era impossible, però es produeix. Per tant, a vegades, curiós, amb un microclima amable no ha nascut una realitat nova, i en canvi en entorns molt hostils dius això sí que era impossible, això, o era molt poc probable, però en canvi ha tingut lloc. Ho poso amb el mateix exemple de la pista d'aterratge. Dius, fixa't, en aquesta pista d'aterratge, que tot és asfalt, es van deixar una escletxa, però una escletxa d'1 centímetre, I per aquí ha nascut un bri d'herba. Tenia difícil, però per aquí va néixer un bri d'herba. Vol dir, a vegades fins i tot en entorns desestructurats socialment, econòmicament, políticament, dius, i com s'ha produït que aquesta flor hagi brollat aquí? Perquè ho tenia molt difícil. A nosaltres el que volem és posar-ho fàcil, per això microclimes amables, on aquell que ho tingui tan difícil ho tingui més amable aquí, on aquell que fora fàcilment ho perdria tot, aquí tingui alguna possibilitat. Bé, concloc, fer néixer és, per Arendt, el motiu d'esperança. Ho deia al començar. És cada nen un motiu d'esperança. Per què és un motiu d'esperança? Perquè en ell hi ha possibilitats. I perquè hi ha la possibilitat de que no repeteixi
els defectes, els errors de les històries pretèrites. Nosaltres, els cristians, no creiem que la història sigui un cercle. No ho creiem. Hi ha grans tradicions espirituals i religioses en la humanitat que parteixen de que la història és un cercle on tot es repeteix inexorablement. Ara es repeteix la guerra, que ningú es faci il·lusions. Quan acabi aquesta en vindrà una altra. A part de les 50 presents que hi ha al món avui, eclipsades darrere de la guerra d'Ucraïna. Tant que ningú es faci il·lusions, tot torna una i altra vegada. En un esquema circular de la història no hi ha plaça per l'esperança, només per la resignació. Què hi farem? És així. No es pot extirpar el mal, no es pot extirpar la repetició, no es pot extirpar la barbaritat, la ignorància, la crueltat, perquè tornen una i altra vegada, per molt que facis. Això és una concepció de la història. Ja dic, tradicions espirituals i religioses molt més antigues que el cristianisme parteix. En el cristianisme només està expressada en un text de l'Antic Testament, que és l'Eclesiastès, un dels textos més singulars segons l'expressió del cardenal Gianfranco Ravasi, que allà hi hagi aquesta comprensió circular. Però, de fet, nosaltres tenim una comprensió lineal i esperançada. És l'èxode o el camí cap a la terra promesa. I, per tant, la història pensem que sí, que la història és possible construir, que és possible millorar, que hi ha deserts, que hi ha retrocessos, que hi ha esvorancs, que hi ha nits obscures, que hi ha moments de soledat, silenci, precarietat i crits a Getsemaní. Sí, això també hi és, però hi ha el diumenge de glòria. I llavors, cada nen que neix pensem que no repetirà necessàriament tot allò de pervers i de cruel i de macabre que han repetit els seus antecessors, els seus avis, els seus besavis, els seus pares, sinó que hi ha la possibilitat de que neixi una història nova. Això és la natalitat. I en clau cristiana això és el Nadal. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Francesc, per aquestes paraules, per aquestes reflexions. Certament els elements que ens aportes o que ens has aportat ens segur faran créixer en una qüestió tan central com la d'acollir tothom i posar-los al centre de la nostra tasca.